La cosa va de bon rotllo. Se'n van la Laia i l'Andreu, que ens han donat com un bon rotllo, i entra l'Elisenda Pineda. Elisenda, molt bon dia. Bon dia, bona hora, Núria. Estem encantats de tenir-te avui aquí, avui i durant 6 setmanes, si no passa res d'estrany, Sí, no la dic molt grossa i em veu fotre al carrer i coses d'aquestes. Exacte, doncs aquí estarà ella parlant de tendències, tu. Escolta, li hem dit, va, que és estiu i que ens comencem a treure la roba i posar-nos coses estranyes. A veure si ho fem bé, això. Avui a la platja, no? Sí, avui parlem de la moda de la platja, Avui anem una miqueta a banyar, que deien abans als pobles. Que vas, nena, a banyar amb la tovallola. Molt maco, molt maco. Doncs comencem aquestes tendències amb un dels temes que preocupa a la gran majoria de la població, que és com ens hem de posar per anar a la platja. Vull dir, si val amb una samarreta d'aquella festa major d'Arenys de Mar, sí, veure, de valer-s'hi si val, però el tema està que pot ser com una cantonada, algú que sigui molt purista de la moda et posi una cara de mans, Val, doncs així millor que la samarreta aquesta la deixem a l'armari. Exacte. I per quina part de l'armari comencem? Doncs mira, començaríem pel vestuari, per vestir-nos per fora i després ja mirarem per dins, aviam la roba de bany. Exacte. Per fora, què és el que es porta aquest any? Doncs per les dones, les ratlles horitzontals alternant el blau i el blanc. Sí, les de mariner tota la vida. Exacte. Et podries posar una guitarra, anar a cantar veneres a Calella de Palafrugell. Correcte. I estaries a la mar de bé. A la moda, aquest any han anat a la moda els de Calella. Molt bé, hi ha el mite que la ratlla aquesta marinera fa gros. Sí. Això no és veritat. Això engreixa, ho han dit sempre, de tota la vida. Doncs això és mentida, ja t'ho dic ara, Núria. La ratlla aquesta es cau molt bé. Tu el que has de fer llavors és mirar el gruix de la ratlla. Val, que no sigui molt gran. Clar, evidentment, perquè llavors si vas amb aquella ratlla tan grossa et veuen a 3 quilòmetres vista, no? És que és horrorosa, a més a més. És una cosa terrible, és que fa una ràbia, t'ho juro que aquest sí que li fotria una cara de mans. No, heu d'anar amb una ratlleta allò maca, una coseta discreta, una cosa arregladeta, que no cridem massa l'atenció, però sí que ens fem mirar, oi? Arribar a aquell punt tan maco. Molt bé, doncs aquesta samarreta ara s'ha de combinar amb uns shorts texans, que he vist abans que aquí el nostre tècnic de son porta uns shorts. El Dani Simona s'ha presentat, clar, com que jo només li veig de cara. Dani, sí, portaves uns... No dissimulis. Sí, passa que t'has de depilar bé. És el perill dels shorts. Els shorts aquest any es porten molt i més doblegats cap amunt, i si pot sortir la butxaca per sota, encara millor. Tot i que jo, partidari de la butxaca, no ho soc massa. Fa una miqueta de xoni, dir així... I has de tenir unes cuixes una mica... Sí. Ben posades. Sí, perquè et trobes cada short amb cada cuixa que dius... No cal. Ojo peligro, Ojo peligro. El tanto amb la depilació, perquè van arran d'angonal. I es coneix el cas d'algú que ha pres mal, amb aquests temes. Ho dic per tu, Dani, sí, que ha pres mal abans quan ha sabut. Atenció als shorts texans aquests, O sigui, si som d'una manera, sí. Si no, no cal. Exacte. I què portem als peus? Sí, és que està tot el dia rient. Bé, és feliç com una mala cosa. Doncs mira, els peus aquest any a les dones ens han fet una mala passada, Núria. Què ha passat? Sí, perquè ja no pots portar la típica... Bueno, a veure, sí que es porta la típica sandàlia de tota la vida, oi? Bueno, queda bé amb tot, te la pots combinar amb el que vulguis, estupendo. Però l'última, és a dir, allò per anar supermoderna, el que has de portar és la típica Victòria, l'any de la Maria Castanya, que ens posaven les nostres mares per anar a jugar al parc. Sí. Doncs aquesta Victòria, sense cordons, atenció, els cordons no hi van, que ens les posàvem així amb la llengüeta cap enfora i fèiem aquelles coses. Molt bé, doncs aquesta Victòria sense cordons, o si no en tens, el que has de provar és posar-te una sandàlia de riu, que ara les fan molt mones. Sí, d'aquelles de plàstic. Les fan en forma de botí, t'agafa així una miqueta al turmell, queden moníssimes, però el problema és la dilatació. Perquè, clar, a les 10 del matí, d'acord, però a les 8 de la tarda, quan portes ja els peus, que sembles la mujer elefante, aquell peu inflat que et comença a rossar amb el plàstic de la sandàlia d'estiu i et fot unes llagues que sembles un Cristo, m'entens? Vull dir, s'ha de vigilar. Doncs aquest any no, Aquest any amb les sabates, amb les sandàlies no. Exacte. Hem d'anar una miqueta més a buscar la coseta fresca, una miqueta la cosa que no ens faci mal, i que es pugui combinar amb tot, I la xancleta ha passat a la història? La xancleta no ha passat a la història, però s'utilitza més per temes de vaja un moment a comprar una miqueta de sal que m'he quedat sense, saps? Vull dir, per anar per casa, saps? Sí, és veritat. La xancleta de dit, allò que t'aixeques al matí, el primer que fas, xancleta de dit, oi? O per anar a la piscina amb unes dutxes públiques d'aquestes, oi? Sí, això també serveix. Jo agafes un mal lleig i no tornes a aixecar mai més a la vida, Escolta'm, ens hem quedat amb nosaltres, però i ells què? Doncs ells, mira, és una cosa molt maca, perquè jo em pensava que sempre són els grandes olvidades, no, els homes, que dius, bueno, hem d'anar una miqueta
molt del però que ja es no porta. tant últimament, No, ja no tant. Però aquest any sí que és veritat que la moda de la dona marca molta tendència i l'home ha anat una miqueta al darrere. I jo et diré per què. El polo es porta moltíssim pel noi, moltíssim aquest any el polo, que és una cosa divina, també molt dels anys 80, Sí, molt de tota la vida, també. No s'han inventat res. Res, tu, escolta, aquí reciclant, vinga. Sí que és veritat, però també va bé, com que hi ha crisi. Veus aquell polo que està ja encartronat al fons del calaix, oi? I que fa una mica ja de catipens. Sí, però te'l poses igualment. Escolta'm, que hi ha gent que se'n va al cine a la fresca i una dutxeta no aniria malament, Doncs el polo què? Tu te'l poses però sense aixecar el coll. Per favor, no m'aixequeu els colls dels polos, perquè fa una ràbia. Vull dir, coll de polo aixecat i gomina i nàutiques és tot una. No. Vull dir, el polo ben posadet, amb el seu collet ben posadet. I de pantalons, doncs, el mateix short de la noia, però una miqueta més llarg, allò a l'alçada de genoll, també doblegat per la vora, i això queda molt bé i molt maco, perquè els nois que fan esport i tenen una cama morena, els estilitza i els veus jo pel Passeig de Gràcia, fa un moment m'he xiulat a 3 o 4. Sí. Mira, cristius, que macos que sou. Ben parits. Escolta'm, anem a la platja ja? Traiem-nos una mica la robeta i ens anem a remullar. Vinga, doncs som-hi. Estic una miqueta aquest any, Núria, indignada amb el tema dels biquinis, Per les dones, bueno, també hi ha biquinis per homes, no ho sé, però biquinis per les dones estic indignada. Per què? Perquè tornen als anys 80 amb molta força i el que vindria a ser la calça del biquini l'han apujat molt a l'alçada de l'aixella, com qui diu, és una cosa terrible. Sí, molt. Calcetes massa grans. Que no ens agrada això? No ens agrada. Doncs ara està com de moda i si li vols posar un cinturó, doncs encara més, saps? Que dius, home, no caldria. Home, hi ha noies que els hi queden molt bé. Sí, has de tenir tipet, per portar-ho això. Has de tenir la cintura molt marcada. Sí. Perquè, clar, a veure, jo, Déu nostre senyor, no me'n va donar de cintura marcada i em poso una cosa d'aquestes i només falta que digui d'on està mi nave, m'entens? És una cosa horrorosa de veure. Aleshores, el tema aquest va molt bé també per dissimular pel pis, perquè és una miqueta braga faja en aquest moment. Llavors, per dissimular pel pis és estupendo i més per les senyores doncs, que ja tenen una edat i que, bueno, han retingut líquids al llarg de la seva vida. I de tot, líquids i de tot. I tant, tot pa dentro. Molt maco. Es coneix també el tema de la part de dalt, del biquini. És molt maco perquè aquest any es pot portar de tot, Pots portar des del palabra de honor, una part de la lligada al coll, rotllo cortineta, amb 2 tiretes, amb argolla entre pit i pit, amb cassoleta, relleno, bueno, tot el que tu vulguis i més, perquè tot s'hi val. Aquest any sí que han tirat la casa per la finestra i han dit, escolta'm tu, que la gent a dalt es posi el que vulgui i no ens hi tractem més al cap perquè portem tants anys donant-li voltes això del biquini, que és una cosa terrible. Poseu-vos el que us doni la gana, nenes, que estareu estupendes i divines. Au, allà, com sargantanes al sol. Molt bé. Escolta, i això del triquini, que jo el trobo horrorós? Això és una moda que haurien d'eliminar. Jo, el senyor que es va inventar el triquini, de veritat, feu-li alguna cosa, una tortura xina, escuradents entre les ungles dels peus i la carn, alguna cosa, que ho passi malament, que sàpiga el mal que està fent a la humanitat. Jo, aquella senyora Ana Obregón, fent el posado de verano cada estiu, amb un triquini, que dius, on vas, Ana Obregón? Intenten de totes maneres introduir-lo dins del mercat, però no hi ha manera. Perquè la gent és intel·ligent, al final. La gent és intel·ligent. Clar, que et veus aquestes coses, que dius, això per on m'ho poso? Clar, el triquini tret, vull dir, així fora d'un cos d'una persona, no saps per on ficar-t'ho, perquè està tot ple de forats que no. Dius, per on va una cama, per on va un braç, és una cosa que no ens agrada. El que sí ha tornat aquest any amb molta força és el banyador, Núria. El banyador. Sí, això ens interessa, va. Perquè, clar, feia anys que només hi havia biquinis. Sí, perquè si posaves banyador ja era de l'any de la mare que està. T'insultaven per la platja, s'ha donat el cas, de gent que portava banyador. Queda't a casa teva, calla, ruc, no sé què. Bé, és igual. Total, que el banyador ha tornat amb molta força, però atenció amb les que ja ens tenim 15 anys, Núria, i que la llei de la gravetat ha fet estragos en el que vindria a ser el nostre cos. El banyador amb cassoleta, perquè si no semblarem la duquessa de Alba. Correcte. Sí, s'ha de portar amb cassoleta i tot ben agafadet i ben controlat. Sobretot, el color negre, molt al tanto amb el banyador, perquè fa una mica de iaia. És a dir, o ets Bar Rafaeli, exacte, o ets una nena que dius, Dios mío, posis el que et posis, estàs fantàstica, o iaia. Al tanto amb el color negre al banyador, I els homes què? Doncs mira, els homes aquest any estic molt contenta i molt feliç. Pensa que he d'anar amb ulleres de sol a la platja perquè no puc parar de mirar. Ha tornat el que vindria a ser el banyador en forma d'eslip, o conegut popularment com el far de webs. Oi. Sí. Tu estàs contenta? A mi no m'agraden, tu. Home, a veure una cosa, estèticament són horrorosos. Val, d'acord. Saps? I depèn de quin home, que és pelut, que dius que tens allà dins. Saps el que vull dir? Tampoc no li escau massa. Però a vegades es veuen coses o s'intueixen coses que, mira, és un bé de Déu, saps? I penso, és agradable a les 10 del matí estar allà i només veus nens i iaies que juguen a pilota
xocolata i de cop i volta passa aquell senyor que dius moltes gràcies, m'acaba d'alegrar el dia. És una cosa molt maca. Doncs això, el far de webs d'aquest que tu li dius? Sí, s'ha d'anar al tanto per això a l'hora de sortir de l'aigua, perquè si no el portes ben lligat, fa una miqueta de bossa, te'n va avall i es veu la guardiola. Això és terrorífic. Ho ha posat de moda Julián Muñoz, això, al tanto. I pels peques què? Doncs mira, pels més menudets és molt fàcil. Per les nenes, coses de Hello Kitty, perquè això està triomfant. assegurat? Sí. Això diu, què li compro a la nena? Alguna cosa de Hello Kitty, has triomfat com la Coca-Cola. O si no, pels nens hi ha molta més varietat, Hi ha coses del Toy Story, del Rayo McQueen, de l'Shrek, o, atenció, el meu benvolgut i admirat Bob Esponja, que és Ets una fan del Bob Esponja? Total, m'encanta el Bob Esponja. Pues vive la piña debajo del mar. Cuerpo amarillo absorbe sin más. Sí, s'ha emocionat l'Elisenda. M'encanta. Ahir l'ensenyaven a conduir un barco. Oh, quin fart de riure vaig fer. Que és maco Bob Esponja, el tindria a casa. Escolta'm, cabells. Vinga, els cabells. Aquest any tornen coses molt maques per les dones que feia molts anys que no es portaven. Com és la què? trena. La trena. La trena, sí. Quedava com antiquada, però ara ja ha tornat a més trena de tota mena, Trena de rel, africana, d'aquesta més lligadeta, com mal feta. La trena és una cosa que s'ha portat molt aquest estiu perquè, bueno, el clatell l'has de tenir fresquet. Si no t'enganxa, aquella sensació de cabell enganxat al clatell és lleig. I si després d'anar a lligar, només falta que se t'acosti algú i t'ensumin allà i ja adiós. No, trena. Estar per lligar, exacte, i per fer una olor, una bona treneta i ben maca. Però s'han de saber fer, les trenes? Sí, jo a mi mateixa no en tinc ni idea. És que és difícil fer-te una trena. Autofer-te una trena. Clar. Hi ha gent que té molta traça, No, gent que la fa clic, i ja la té feta. No, jo tampoc, soc totalment tonta per fer coses d'aquestes. No ho sé, he de sortir al carrer, la primera persona que passi, perdoni, li sabria greu trenar-me. Aviam, parlem-ne, no? Home, tu ara amb aquest look que portes també tens difícil, Ara porto els cabells curts a lo garzón. Te queda molt bé, és molt Sobretot dir que la gent que porti trenes, que no se'n vagi a prendre el sol amb la trena ni banyar-se amb la trena, perquè es fan molt bé els cabells, que això és una cosa que ens deien les àvies, i tenen tota la raó del món, Al tanto amb la trena, quan arribem a la platja ens la traiem, ens veiem, que ens toqui el sol, que se'ns posin rossos, que això ens passa i ens agrada molt, oi que sí? I després tornem a fer la trena i cap a casa, au pim-pam-pum, bocadillo d'atún, i ja ho tens, I per ells què? Doncs mira, ells aquest any ha tornat molt la cosa aquesta del clatell ben mercadet i el serrell, superample, que et cau així sobre els ulls, aquesta cosa. Per què? Doncs perquè van de modernos i el rotllo italiano se lleva molt. Però n'hi ha de molt exagerats, Sí, de serrells d'aquests que dius, però ja t'hi veus, sobretot els adolescents. L'altre dia em vaig veure un pel carrer que dic, a sota aquesta mata de pèls hi ha una persona, i sí, vaig veure dos canyijas que sortien per allà, i dic, mira-te'l! Dic, sí que és veritat, sí. Molta gràcia. Doncs, al tanto amb els nois quan aneu a la platja, a l'hora de ficar-vos dins de l'aigua, que feu el xapuzón aquest, vigileu a posar-vos els cabells després, perquè si no queda una cosa lletja, un monyo aquí davant, que dius, tu on vas, entre el far de webs i aquesta cosa del cap fill meu, dic, de veritat, queda't a casa que estaràs més guapo, Que quedi clar. La pell, que avui sembla una cosa de la senyorita Pepis, entre el cabell, la pell... Escolta, és que per anar a la platja ens ho hem de mirar tot, Aquesta temporada han sortit unes cremes miraculoses que ens ho arreglen tot. Sí, atenció, perquè tonifiquen, reafirmen, hidraten, protegeixen, posen morè i et fa la declaració trimestral dels IVA. Vaja. Que això és un gag que he posat jo aquí per fer una mica de risa. Són una ganga, Atenció, però, que a l'hora d'empastifar-te d'aquestes cremes, com que posen morè, així beba, doncs el cas de mirar és d'empastifar-t'ho bé i de que tots els racons de la teva pell quedin ben farcidets d'aquesta crema, oi que sí? Llavors, clar, com que tu hi ha llocs que no t'hi arribes, igual que no et saps fer la trena, no t'arribes a segons quins llocs. Has de portar parella. Espera't, que pari ja el Bob Esponja. És que el tenim de fons. M'està ratllant el Bob Esponja. Mira. El mejor amigo que puedes tener. Està boicotejant la secció. Tant que t'agradava, doncs acabaràs avorrit. Quin resquemor. Va, posem l'altra sintonia, va. No, però aquesta no tocava ara. Aquesta no tocava. De les genèriques. De les genèriques va 2. Va, Dani, tu pots. Ara. Oh, quin petit, Va, respirem. Ara, Dani? Sí. Un mal rato, no, que et deia això de les cremes, que al tanto a l'hora de posar-vos les cremes autobronceadores, perquè et queden uns xorretes després que sembla que brotegis. Ojo amb això, s'ha d'escampar bé. I en el fons
broteges. Clar que broteges. En el fons broteges. Perquè això què és? Què tinta? Què és això? Què porta això? És brut. Clar, és brut, és marrà. A mi que no m'ho donin pas, això. A mi Què? tampoc. Una altra de les cremes miraculoses, aquestes que t'arreglen els callos dels peus. Això és una cosa molt maca. Vaig veure l'altre dia per la tele i dic, què és això? Bé, de fet m'ho vaig comprar. Jo no hauria de reconèixer que tinc els peus que semblen dos xurrascos i m'he de posar coses d'aquestes. Funciona, Funciona. Sí? I vas a la platja i va molt bé també amb la sorra, que fa una miqueta de pedra pome. Això també és de les iaies. Sí, és també. Doncs això, que la gent allò passi els peus per la sorreta i quedaran unes plantes dels peus fantàstiques. Escolta, aquest any també va molta gent amb coses pintades, Sí, com vols dir pintades? No, sí. les manicures i les ungles, vull dir. Sí, està de moda, és l'último grito, que deia als anys 80, l'último grito, i sortia una senyora allà cridant. No, el que sí fa uns anys es feia era allò de les plantilles, es feien tatuatges de sol. Sí. Deien, posar una plantilla i això és una cosa més hortera, pots tirar a la cara, evidentment no va bueno, que no va tenir èxit, I el tema està, doncs, que aquest any tornen, evidentment, els esmalts de les ungles, però de colors molt llampants, I el que ha introduït la moda, sobretot amb homes, és CR9, en Cristiano Ronaldo. Aquest senyor que no s'on està ara, criant una criatura que es veu que sigui un pare. Criant-la no, es veu que no, que ell no la cria, que la crien les seves mares i les seves ties, Dius, ara? Ell no la cria, no. Quin sinvergüenza. La criatura està a l'Algarve, a Portugal. Noi! Vaja, almenys pel que jo he llegit, que jo tot això no ho sé per ell, ho sé per haver llegit. Que no havia trucat, dic, mira, Núria, parla en portuguès, Què he pensat que digues esto a la ràdio? Doncs escolta, el CR9 ha introduït l'última moda per homes, i és que s'han de pintar les ungles dels peus de color negre. Jo pensava que s'havia enganxat un peu amb una porta i era una mula. M'has portat les fotos aquí, és veritat. Sí. És una cosa, però fot una mica de grima, Vull dir, aquest senyor, jo quan li vaig veure això, dic que aquest home ha pres mal. No, que està fet expressament, que s'ha pintat les ungles de color negre. I ara, com tothom és així, que el que fa el CR9 ho fa tothom, el CR9 se tira d'un barranco, clar. Dones allò de color negre. Bé, doncs ja ho sabeu. Nena, que hem d'anar tirant, que ja ens apreten. Mira, ja han entrat els dos de després. Que pesats que són. No acabem encara. Va, parlem de les Ray-Ban, que ho he anunciat abans, que parlaríem del triquini i de les Ray-Ban. Exacte, doncs simplement que les Ray-Ban estan super de moda, les pots portar de tots colors, combinar-les amb tota la roba que tu tinguis, t'has de gastar una pasta, les coses com siguin, o si no, te'n pots anar a aquests senyors que venen ambulant per la Rambla i que també les venen igual. A veure, se't pot socarrimar la retina? Sí. Tenim aquest perill? També. Però escolta, mira, vas a la moda, estàs estupendo i es lliga molt amb les Ray-Ban, Núria, jo ho tinc comprovat. Sí? Posar-me les Ray-Ban o no posar-me-les? Escolta'm, l'altre dia una manifestació allà al carrer de casa d'homes, que surti amb les Ray-Ban, però només amb les Ray-Ban. De quin color? Blanques les tinc jo. Només amb les Ray-Ban. Què, Dani? El Dani està com adormit. Posa el Bob Esponja. No. La piña debajo del mar. Va, seguim el guió. Vinga. És igual, perquè com que hem d'acabar, explica alguna cosa més. Doncs mira, ho acabarem, si et sembla. A mi m'agradaria acabar amb el final que tenia programat, que la gent sobretot no pateixi pel tema dels biquinis, dels triquinis, de la roba que ha de portar a la platja, ni res tot això. Vigileu amb les tovalloles de matrimoni, no? I sobretot, no patiu a l'hora d'adquirir segons quina prenda, perquè l'altre dia vam enganxar a Carmen Lomana, no t'ho perdis, comprant amb un venedor ambulant uns biquinis una mica baratillos, d'aquells que són blancs i no porten forro, que quan surts de l'aigua se't veu tot el que vindria a ser l'intríngulis de la qüestió. És a dir, sempre podem ser Carmen Lomana, sempre podem comprar una cosa al senyor que ven coses ambulants per allà pels puestos i quedes igual de divina i estupenda. No? Perquè aquesta és la que té molta pastarrufa, no? Sí, però li és igual. Aquesta és més feliç que en Xupilla, ja t'ho dic ara. Elisenda, que la setmana que ve més. I tant. Que moltes gràcies. A vos, jove. Adéu.